Començam amb aquestes imatges de Santanyí, d'avui cap vespre. Poden veure aquests núvols, aquests cúmuls, a prop d'aquí. Ha fet quatre gotes, però en general, avui el dia ha vingut marcat ja pel cel, pràcticament destapat la majoria d'indrets del territori. En aquest cas, a Santanyí mínima de 17, màxima de 24, i destaquem les precipitacions que duen acumulades aquest any, en aquest indret que arriben ja als 380 litres, que més a manco és la mitjana anual. Precipitacions que són molt irregulars, evidentment, a bandes on no arriben ni a la meitat del que seria la mitjana habitual. Per tant, fa falta que plogui, però sí que és vera que hi ha bandes on les precipitacions, sobretot aquestes darreres setmanes, han estat significatives. Toca repassar, però, el termòmetre serà el protagonista, ja ho ha estat avui, amb aquests valors que han arribat als 27 graus en el sector de Sant Francesc, cap a Formentera, i de 26 hores n'han tingut moltíssims a Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, per exemple, 26 a Binissalem, Vila, també en el sector de Petra, més fresquetes cap a Mercadal, a Mó, amb aquests 24 graus de temperatura. Termòmetres que han d'anar més, han de continuar pujant aquestes temperatures, ja fa un parell de dies que ho deim, i ho comprovam amb aquestes línies de temperatura previstes a uns 1.500 metres. Fixeu-vos, la mitjana actual seria entorn dels 11 graus, però a partir de demà estarem a 12 i durant el cap de setmana anirà pujant i ja a principis de la pròxima setmana tindrem valors pròxims als 20 graus. Per tant, una anomalia pràcticament de 8-9 graus positiva per damunt del que seria la mitjana habitual. Per tant, xerrarem de caloreta durant les hores centrals del dia. Sí que és vera que la nit és més llarga i això deixa que el termòmetre pugui davallar si no tenim ennigulades. Anem a veure les vostres fotografies. Començant des de Sillot, cap al llevant de Mallorca, el torrent de Namé, fixeu-vos que arriba, desemboca a la mà en aquest indret de Mallorca. Anem cap a l'altre extrem, cap en el sector del Port de Sóller, i d'aquí destaquem aquesta tranquil·litat, però amb aquests cúmuls que ens deien que eren protagonistes cap a la serra de Tramuntana. No ha arribat a ploure, però, en aquest indret. Fixeu-vos aquests cels nets, aquests cels blaus que tenim durant la jornada d'avui, i també aquesta bona visibilitat, aquest cel clar, en el cas de Santa Eugènia. El que dèiem abans, però, sí que cap a migdia creixien aquestes ennigulades i, sobretot, durant el cap vespre, teníem ruixadets a punts del Reguer, Llubí, i també cap a punts del Llevant, en el sector nord de Manacor i també de Petra. Des d'Alcúdia es pot veure aquest creixement d'aquestes ennigulades que teníem, com dèiem, cap en aquests indrets de l'illa de Mallorca. Com dèiem, des de Manacor, fixeu-vos aquesta cortina de precipitació a la dreta del sector de Son Negre, i que van amb la posta de sol que teníem ja per al sector de Menorca. Espectacular, aquesta imatge. A veure, aquestes ennigulades des de l'aire amb el satèl·lit Meteosat, ja ho deim, poqueta cosa, en general, el dia ha vingut marcat pel cel destapat, s'intueixen a l'interior de Mallorca aquests cúmuls, ha plogut també, han crescut els cúmuls que hi ha per al llevant de Mallorca i han afectat punts del sector de Mahó, fins i tot Fregant el Castell, però ja ho deim, fenòmens molt localitzats i arribaven aquestes pinzellades de núvols alts ja a darrera hora de la jornada. Què ha de passar? Ho veiem amb el mapa isobàric per aquests pròxims 3 dies, aquesta situació, com dèiem, anticiclònica, i el que dèiem abans, aquestes temperatures a 1.500 metres, fixeu-vos com aniran pujant, així com vagi avançant la setmana, ja en vista a diumenge, la situació serà d'ambient pràcticament d'estiu durant les hores centrals del dia, sí que és vera que el sol ja està bastant més baix, per tant, la insolació no serà tan efectiva, però ens ensuma ja aquesta isoterma de 20 graus a partir de diumenge i, sobretot, com dèiem, a partir de dilluns. I ara viatjam i anem cap al Pacífic, concretament en el Pacífic mexicà. Són imatges de la ciutat d'Acapulco. La tempesta Júlia ha afectat aquest indret i, de quina manera, deixant precipitacions superiors als 200 litres, s'han de lamentar una víctima mortal. I els danys materials realment importants en aquest indret de l'oest de Mèxic. Thank you.
I aquí les precipitacions ja les deixem enrere. I per demà del que xerrarem serà d'estabilitat en general, de sol a tot el territori, sí que mitjan de matí, migdia, cap en el sector de Menorca, sobretot ja dins la mà a convergència de vents, creixeran els núvols, difícilment arribaran a tocar l'illa de Menorca, però vaja, existeix aquesta petita possibilitat. A la resta sol també tornarà el sol a partir del capvespre i aquest vent del sud-oest que bufarà en cops moderats arreu de les illes, més a ponentat en el sector de Menorca i a la mà xerrarem de maror amb onades que poden arribar al metre d'altura. I pel cap de setmana, per dissabte, pocs canvis. En general xerrarem de sol, núvols prims, i sí que pot créixer qualque núvol. Arriba un poquet d'aire fred al vespre de dissabte a diumenge, fins i tot durant la matinada, hi podria haver qualque ruixadet. Preferentment, damunt demà podria fregir a punts de la Serra de Tramuntana, on anirem seguint, però ja ho tenim, dissabte de tranquil·litat, temperatures bastant semblants a les d'ahir, o poden pujar lleugerament aquestes màximes, una situació que continuaríem vista diumenge, amb aquests núvols prims, termòmetres i sense canvis en general, i sí que per dilluns pensem que la temperatura fins i tot encara podria pujar lleugerament i podrien xerrar de valors pròxims als 30 graus, principalment a punts de l'interior de Mallorca i també punts de l'interior de l'illa d'Eivissa. Per dimarts no canvia la situació, arribaran núvols prims, però el que dèiem, aquesta tranquil·litat, aquesta estabilitat, que començam ja durant la jornada d'avui, i el manco fins a mitjans finals de la pròxima setmana continuarà, i el que dèiem, amb aquestes temperatures normalment elevades, sobretot durant les hores diurnes. Aquí ho deixem. Bona nit.